Zamora, o flamenc del... I la comencem aquí a Sitges perquè Pepito va morir aquí a Sitges i va viure la emoció. Ha estat a passir. La principal activitat que ja porto a terme, o que el grup de treball de memòria portem a terme, és la Rainbow Tour, que li diem, no? El Sitges Rainbow Tour, que seria com una mica pues, fora d'aquesta normativitat, de la història de Sitges, la típica història del Rossinyol i del Cau Ferrat, o també del turisme, diguéssim, dels anys 60, no? I vam anar una mica, i dic vam perquè som un grup de treball, la Montserrat Esquerda, el Joan Escofet també ens ajuda. Comencem a l'estació i fem una ruta pels carrers de Sitges, buscant sempre a l'ombra, buscant una mica els llocs així especials i particulars, i acabem en el triangle de... en el monument de contra l'homofòbia. La majoria d'històries són d'homes que han viscut aquí, però també hi ha algunes històries de dones, molt poques, però que també van apareixent. I bueno, aquesta va ser el primer tour que vam organitzar i que fa ja pues, pràcticament, jo crec que fa 7 o 8 anys ja que l'estem fent. D'una manera voluntària, o sigui, la gent paga, però paga, els diners que paguen van per fer, perquè entre mig hi ha una copa de cava també, i aleshores el que fem és que bueno, tots els diners que recollim van a parar a l'associació, a Color Sitges Link, i fem una parada també en allà. I hem acabat, clar, el que vam veure és que també aquest personatge, Pepito Zamora, tenia una importància, jo diria que fonamental, no?, en la història de Sitges, perquè en els anys del franquisme, aquest home va arribar a Sitges i d'alguna manera es va integrar en la vida social i va, a partir de l'any 48, i clar, ell també vivia amb un home i era una parella obertament homosexual, tothom ho sabia a Sitges, i aleshores també omple un forat que potser no teníem gaire clar, no? I ens dona també una resposta a aquesta pregunta de per què Sitges s'ha convertit en un paradís del turisme gay.